Escolta les colors. Júlia de Vell, el Nau, el Reu, Aitor. Hi havia una vegada un peix que estava tot negre. Els habitants van anar a buscar ajuda. Van caminant molt fins a arribar a un bosc. El bosc era ple de colors. Van trobar una casa on vivia una família plena de colors. Van parlar amb la família perquè els ajudessin a tornar els colors al seu país. La família va dir que sí. Van anar tots junts al País de la Foscor. El van canviar el nom per al País dels Colors. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha